patinadores que estan ara mateix en plaça de podi. Comença la Marta Domingo, Club Patinatge Artístic Les Franceses en les Franqueses, entrenada per la Carla Pell i el Max Santos. Doncs acabem de veure l'espectacular actuació de la Marta Domingo del Club Patinatge Artístic Les Franqueses, i ara estan parlant amb el Miquel. Realment és una actuació molt impressionant, una actuació en la qual estava dominant en tot moment el ritme de la música i del patinatge. Suposo, Miquel, tu com ha entès, t'ha agradat també igual, eh? Sí, m'ha encantat. He de reconèixer que m'ha agradat moltíssim, més que res perquè, perdoneu, tota l'estona anaves escoltant la música i mesura que anaves escoltant la música veies que tots els moviments estaven d'acord amb la música que anaves escoltant. Vull dir, els que tenim la sort de veure-ho en directe, potser la televisió no es veu tant, hem vist que la patinadora anava d'un costat a l'altre de la pista en tot moment, ocupant tot l'espai possible, amb molt bona velocitat lineal, marcant molt bé els filos del terra, o sigui, la qualitat de patinatge és bona. Vull dir, ja ens posa aquí també que l'any passat va competir la Copa d'Alemanya, de moment anava a segona classificada provisional, però després va tenir una
li va donar positiu en Covid, pobre, i no va poder ser de competició. Yeah. Però vull dir, és una patinadora que a nivell internacional ja és, té un pes. Té un pes i té un bagatge important. I ho acaba de demostrar, el que comentava el Miquel, hem vist aquí aquestes posicions importants a nivell europeu i internacional, també a nivell, òbviament, català i estatal. I, per tant, bona actuació de la Marta Domingo, que li deixa aquesta opció possible a poder aconseguir com a mínim estar en la posició de podi i també, per què no, intentar lluitar per la primera plaça. Abans de saber les puntuacions de la Marta Domingo i també abans de saber si serà ella o la guanyadora, ens queden dues patinadores més i la següent patinadora serà la Paula Ramírez, també entrenada per la Cristina Castro del Club Patinatge Artístic Ripollet. Veurem aviam com es desenvolupa la Paula Ramírez, que ha aconseguit 37 amb 80 punts a 5 punts de la primera classificada, la Marta Barranco. Sí, però està només encara no a un punt de la tercera classificada, llavors diguem que la segona i la tercera posició estaran renyites aquesta vegada. Doncs veurem la Paula Ramírez, que també té experiència europea, va quedar quarta a la Copa Alemanya, ho veiem aquí també. Després recorda també que va quedar segona la temporada passada del Campionat de Catalunya i sotscampiona d'Europa en quartet júnior amb el Lliçà de Vall. Sí. Per tant, al final són posicions importants de cara a l'experiència de poder dominar els tempos en campionats com aquest. Sí, no, i a més vull dir, competir a nivell europeu amb un quartet vol dir que la teva qualitat de patinatge ha de ser molt elevada, i vull dir, aconseguir subcampionat d'Europa en quartet vol dir que la teva qualitat de patinatge és molt bona. Llavors, ens espera veure dues patinadores, espero que amb molt bon nivell tècnic. Estem esperant a les puntuacions de la Marta Domingo, la veiem també a Sant Aguda del Quisant Carai amb el seu entrenador, també amb una de les seves companyes, el Max Santos, que està molt pendent del que pugui passar en aquesta puntuació final, perquè òbviament l'actuació de la Marta ha sigut molt bona i per tant la podria fer pujar uns esglaons a la classificació. Sí, també és una sort que puguin entrenar juntes, segurament són de diferents clubs, però coincidir d'entrenadors segurament poden fer entrenaments conjunts, i el fet de poder entrenar amb gent que tu després competiràs, vulguis o no vulguis, el teu entrenament és molt diferent. O sigui, veus com està el teu contrincant, pots veure realment si portes la mateixa velocitat, si estàs executant el mateix o no. Llavors, un per l'altre, una per l'altra en aquest cas, segurament que se retroalimenten i segurament els entrenaments d'aquesta gent han de ser fantàstics. I ens donem compte de la importància d'aquestes puntuacions pel que triga el jurat, a dividir una mica com seran. Sí, estem aquí baix, estan pensant, fent els seus ordinadors tota l'estona. Sí, perquè al final qualsevol puntuació, un punt amunt, un punt avall, pot determinar la puntuació final del podi. Sí, que la feina... Ara surt la puntuació final. Molt pendents. Doncs mira, altíssim, 32 amb 35 de contingut tècnic, components 27 amb 62, 96 amb 93 punts de la Marta Domingo, i això l'alça a la primera posició de moment, i atenció perquè és clara candidata a aconseguir el campionat de Catalunya davant de Pau.